El Dia dels Difunts o Tots Sants també es va celebrar al nostre municipi. Així, dimecres 1 de novembre, els tres cementiris, el de Vandellòs, Masriudoms i l'Hospitalet de l'Infant, van rebre la visita de familiars i amics dels traspassats, que, tal com mana la tradició, es van apropar a portar-los els seus rams de flors oferint el seu respecte i record. El cementiri de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant van comptar amb l'acompanyament musical d'un violí, violoncel i guitarra. Aquesta festivitat és una de les més antigues en el món cristià. A Espanya, França i Portugal, entre molts altres països de la mateixa tradició, és un dia festiu. Per Tots Sants s'acosta el fred i els dies s'escurcen. Després de l'estiu entra una època d'amor aparent. Per tot això, no és estrany que des de l'antiguitat moltes cultures intuïssin el dia del record dels morts entorn d'aquestes dates.